Amb la publicació de totes les llistes oficials per a les properes eleccions municipals, Ciutadans ja ha anunciat també quins seran els components de la llista que es presentarà a les eleccions municipals d'Igualada. La cap de llista del partit, Carmen Manchón, ja havia estat anunciada uns dies abans. En el segon lloc l'acompanyarà Jaume Quintana, empresari del sector del comerç, ja jubilat. Les cinc primeres posicions de Ciutadans a la capital anoienca els ocuparan Agustín Gordillo, funcionari dels cossos de seguretat de l'Estat, l'estudiant Ayman El Hamouchi i l'estudiant de geriatria Lucila Peña. Per altra banda, Ciutadans també ha anunciat que la seva cap de llista a Santa Margarida de Montbui serà Anabel Encaro, de 45 anys, i empresària del sector tèxtil.